Mar de la Ribera i considerem, sobretot cap al final, amb la figura de Víctor Balaguer, una persona molt vinculada als occitans, ja que era amic de Frederic Mistral. Avui la visita, més que mai, la dedico als meus avis. Ell avui hagués fet 101 anys i el seu marit havia nascut al barri de la Ribera. Per tant, doncs, més que mai, dedico amb ells. Bé, la plaça de l'Àngel seria una formilla molt important que a la mitja direm quatre cantons. Perquè dins d'allí es bifurcava quatre fragments, quatre divisions de la ciutat. Al moment que la ciutat acabava a la Rambla, perquè el Raval encara estava fora murallas. Aquesta plaça ha tingut diversos noms. Antigament, la plaça del Blat, la plaça del Cabrit, la plaça del Forment. És a dir, tota una sèrie de productes que es venien allà. I pensem que Barcelona, fins l'any 1770, no té cap claca de carrer. Aquesta vialitana va ser un senyor que es deia Francesc Carrer d'Escanvi. Doncs per això va voler reivindicar aquest dia a la lletà. Quan la guerra civil, aquest nom no va avisar, i li posen Via Durruti. Per això, els primers dies de guerra són de postguerra, per depurar el Durruti, que en una qual de guerra li posen Via José Antonio. Aquí no existeix, perquè tot seguit passarem per un carrer que es diu Princesa, que és un carrer del segle XIX. Tenim un tipus d'urbanització típica del segle XIX, quan, degut a la quantitat d'habitatge que manca, han de posar entre paret i paret de cant de carrer un pis nou. Per això aquesta expressió de volta de arc de... És el barri comercial per excel·lència. No dic que no hi hagi palaus, que veurem, el que tenim cada. La majoria de carrers són noms dedicats a gremis, al civader. Per tant, sempre hi ha el dubte si aquest mercaders és un cognom o és l'ofici. Perquè aquí sí que hi havia palaus. Alguns d'ells van desaparèixer per la Vialitana i entre aquests palaus hi havia un molt important, que era el Palau Pedellàs Clariant. Aquest palau, Cambó, que és també un dels promotors d'aquesta Vialitana, desmunta o enumera pedra per pedra. El desmunten, ho porten a casa seva, ho guarden, i anys després ell ho cedirà, i aquest palau que estava en aquest carrer ara és la seu del Museu d'Història del Sultan, a la plaça del Rei. En aquest barri, d'aquesta embarcació, hi ha diversos carrers amb noms de Poudre. També pràcticament cada casa tenia el seu pou. En aquest cas, Pou de la Cadena. Per diferenciar altres pous, Víctor Balaguer és una persona que es vincula amb els Jocs Florals. Els Jocs Florals són uns certàmens literaris que van començar a Occitània a la mitja, d'aquí van passar a Catalunya, però durant molts anys aquí estava tot apagat. És a partir de 1859 quan persones com ell reivindiquen aquests Jocs Florals i faran aquests concursos per enaltir la poesia. Una poesia que tindrà tres temes: fe, pàtria i amor, i aquell poeta que aconsegueix el premi dels tres premis tindrà el títol de mestre en gaire. A la plaça de la Llana, doncs, s'organitzaven els Jocs Florals de la plaça de la Llana. Els tres carrers serien un eix que seria el camí romà que aniria al Maresme i més enllà cap a França. Tota aquesta demarcació pertanyia al convent dominicà de Santa Caterina, que seria l'edifici gòtic més important de tota la Corona d'Aragó. Ja estava dins de la muralla de Jaume I, doncs en aquest carrer tenia una capella dedicada a Sant Jacint. La biblioteca d'aquest convent tenia 40.000 volums. Però estem davant de la capella de Martins. A l'edat mitja, la sanitat estava en mans de particulars, en mans de l'Església, que pagava doncs, aquests establiments. I mereix l'advocació de la Mare Déu de la Guia, perquè aquí dintre hi ha una imatge de la Mare Déu de la Guia, que era la patrona dels truters. Seria un punt d'aigua que des de Montcada arrencaria
transferir l'aigua cap aquí. De fet, hi ha un carrer que es diu Regomir, que recorda Rec d'en Mir. Tots aquests oficis que parlava aquí, en aquest indret, són oficis que necessiten l'aigua. Hem d'agrair que hi hagi aquest museu, perquè d'aquesta manera podem veure aquesta placa, que si no sempre la porta estava tancada i no la podíem veure mai. Estem al Palau Benesat i recorda que un any per Corpus, l'any 1762, va ploure molt i van refugiar la custòdia amb Jesús aquí dintre. En aquell carrer, a part del meu avi, que per mi és molt important, també hi va néixer Santiago Rusiñol. Entrem de ple ja al carrer Montcada. Som al carrer Montcada, Guillem Ramon de Montcada, propietari de tots aquests indrets, indret aquella època ple d'aiguamolls. En aquest carrer, durant molts anys, seria el carrer per excel·lència més important, on els nobles volen tenir el seu palau. D'això és, fins que ha estat al segle XV-XVI, quan ja apareix un carrer que es diu Ample. Sens dubte, el palau més conegut o més famós, que ara ha tingut ampliacions, seria el Palau Berenguer d'Aguilar. El senyor Berenguer, doncs, que estava molt joiós del seu casament, ofereix a la seva senyora aquest palau. Tots aquests palaus que anirem veient i anirem estudiant ara, tindríem doncs, una entrada amb rodera. Abans de tirar aquesta volta, perquè la roda del carro pugui maniobrar, pugui donar la volta. Això es diuen roderes. Aquest senyor, amb aquest de lío, amb altres nobles, sobretot d'aquest carrer, van crear, allà en 1700, l'Acadèmia dels Desconfiats. Què volia dir això? Que desconfiaven de tot, que havien de partir de zero. Catalunya portava molts anys en lluita amb França, la més coneguda de vegades als segadors, quan part de la nostra Catalunya, Rosselló, Cerdanya, Capcir, Conflent, va passar a la corona francesa, per tant estàvem escamats, però entre els segadors i aquesta situació és un constant d'atacs, d'excessions contra Catalunya. Per tant, quan aquí el senyor Felip arriba, doncs ja l'esperen a Mures. I quan arriba el foment de Fra Menors, a l'actual plaça del duc de Medinaceli, es troba que ens ho pega. I el cronista fa aquest comentari. Fijaros que hi ha l'orquestra del monarca que inclús l'ha tropezat. Doncs va acceptar la donació de Picasso. Picasso, tots sabem, va néixer a Màlaga i finalment arriba a Barcelona. Ell diu que ell està pintor gràcies a tot el que rep de Barcelona. I es fa el seu sentiment autodidacta. Avui dia el Museu Picasso seria el més visitat de tot Barcelona. El palau de més riquesa que hi havia a l'època floreixent del carrer era el Palau del Masas. El Masas també va ser un dels promotors d'aquestes acadèmies i en molts anys el principal d'aquesta casa, el primer pis, va ser la seu d'Òmnium Cultural. Fins ben entrat al segle XIX, Catalunya tenia moneda pròpia, quan s'implanta el sistema mètric decimal, que també ja s'implanta el sistema monetari europeu d'aquella època, abans d'això, abans del 1888, hi ha 44 tipus de monedes a tot el país. Elles pròpies només de Catalunya. En 1958, de nou, el tinent fa l'exposició de monedes i es permet que aquelles monedes que els més jovenets recordareu, de duros, 5 duros, 10 duros, posin la marca amb una VA que vol dir que estaven fets a Barcelona. Santa Maria de les Arenes. En aquell moment, arenes i sinònim de platja. Vol dir que l'aigua del mar va d'aquí. La capella, que no és aquesta, realment l'antiga, al segle IX trobaran les despulles de Santa Eulàlia i, no ho he explicat per explicar-ho ara, en comitiva van per un carrer que és el carrer de Mar, avui dia Argenteria, per portar l'església, com veurem després, a la porta principal, quan es construeix, els bastaixos de Ribera, que són els que es dediquen a transportar
mobles, persones, de tot, s'ofereixen voluntàriament a transportar gratuïtament la pedra de Montjuïc cap a Barcelona. Aquesta església es considera com la catedral del mar, dalt de la ribera, perquè seria el barri més emblemàtic. Un barri que pateix molt de la guerra de successió. L'església medieval, avui tindríem una plaça que seria l'espai que ocuparia l'antic fosar. El més emblemàtic d'aquests fosars seria el fosar de les Moreres, per una poesia molt més llarga que aquesta, que això seria el verset que es va repetint, d'en Frederic Soler, guitarra, també vinculat a llocs corals, i que recorda el fet, legendari, poc a poc històric, que estan enterrant en aquest cementiri un avi i un net. I estan enterrant herois, gent catalana, que ha participat a la guerra. Fins ben entrat, als anys 80-90, no recordo la data exacta en aquest moment, aquí hi havia com un pont que enllaçava el Pla de Palau amb Santa Maria de la Mar. Això era perquè al Pla de Palau hi havia el Palau del Virrei. I per no barrejar-se amb el poble, per anar a missa, passava per aquest pont i entrava directament a l'església. Que, amb seu esforç, porta les pedres de Montjuïc fins aquí. A part d'aquí també estan els capitells. Era coneguda com la Font dels Senyors, perquè era la que estava a la vora del carrer Montcada. Víctor Balaguer és una persona a cavall del segle XIX i principi de XX, quan en un moment donat, en ple romanticisme, doncs ell participa en tots els aixecaments militars, en totes les revoltes, en tots els pronunciaments, i per tant, doncs, ell fugirà a França, concretament on coneixerà a Frederic Mistral. Aquesta amistat ja durarà per sempre més. I va ser, doncs, ell, vull dir, el que va induir molt aquell, quan va tornar de l'exili, doncs, fos un dels puntals dels cosfors d'aquí. Víctor Balaguer va morir a Madrid. Ell, aquella època, ja tenia càrrecs de Madrid, ministre d'Ultamar i altres càrrecs importants. I, quan arriba aquí, a Catalunya, a Vilanova, on seria enterrat, doncs, es troba que, clar, de l'època de Víctor Balaguer ja patiment no quedava ningú. I a l'estació, que a més plovia a bots i barrals, només hi ha Narcís Oller i el seu fill.